Sentir-se sola i una persona gran és molt trist. A més, per regla general, les persones grans estem una mica delicades de salut, almenys jo ho estic, i per mi estar sol és com si fos una malaltia. Jo normalment els dies de cada dia vaig a comprar i perquè com que soc molt coneguda, doncs parlo amb la gent, a la plaça, a fora. Durant el dia, durant la setmana vaig passant. L'únic dia que el passo més malament és el diumenge, perquè el diumenge a la tarda estic sola. Tot i tenim família, trobes que la família treballa, està ocupada i no pot atendre't. I esclar, et trobes al pis sola, quan un és jove no es pensa mai d'arribar. Es pensa arribar gran, però no es pensa mai d'estar entre quatre parets, com ens trobem normalment, la majoria, no? De vegades estic bé, però de vegades em poso molt trista, Si estic nerviosa em poso a parlar amb el mòbil, perquè no la tinc gaire bé. Però de vegades no, i em faig la idea que tinc d'estar sola. Se'm queixa de pensar que ho fas malament. Hauries d'acceptar-ho tot millor del que estàs fent, a vegades. Clar, jo suposo que un té dies de més baix nivell o dies més tolerables. Però en conjunt no em queixo. No tinc la qualitat de disfrutar del silenci. Al revés. No és que m'agrada sortir del carrer, però sí m'agrada que sentir vida. Això del silenci, per desgràcia, és massa silenci. Perquè estic sola, no puc parlar. És que el silenci no existeix, El silenci té soroll. Sí que és veritat, sí. I no m'havia donat mai compte, d'abans de tenir aquesta edat, que el silenci tingués soroll. M'agrada escoltar la ràdio perquè així sembla que estic més acompanyada. N'hi ha que poso la tele. Jo la tele no me la poso, però perquè la ràdio puc fer coses. Puc anar cap allí, cap aquí, cap aquí, cap allà. Així en silenci no m'agrada estar-hi. Inclús em vaig a dormir la ràdio. És molt trist el silenci, aquella cosa que no sé. No sé ni el silenci, no sé com explicar-me. És que és tant silenci que t'escolta el mateix silenci, l'escoltes, Per això cap al vespre sempre poso la tele, encara que doni bírria. Però almenys em distrec una mica. Doncs jo la soledat, la veritat és que me la miro molt trista. Perquè, clar, t'adones compte, quan ets gran, que ja tu no et vals com et valies i també ni t'expresses com t'expressaves. En fi, que has perdut les facultats bastant, Es muy difícil de explicarlo, según como el ánimo tenga uno. Hay veces que se encuentra uno bien y tiene ánimo y dice, bueno, sea lo que Dios quiera, estoy en sus manos. Pero hay otras veces que dice, ¿por qué vivo? ¿Para qué vivo? ¿Qué ilusión puedo tener sin tener a mis hijos, sin conocer a algunos de mis nietos, mis bisnietos? La soledat sí que pesa, Et trobes que no ets res. Després si penses, oi, però si ara vindrà aquesta festa, ara vindrà la Sara, llavors això t'anima. Però hi ha hores que són pesades, d'estar sol. La matí em passa de pressa. A la tarda, fins a les 5, vale. De les 5 endavant ja es complica fins a les 8. Són les hores més passades, que em costen més de passar. Al dematí, pràcticament el passo al llit. Si em trobo més bé, ja dic, vaig a la piscina a moure les cames i ja ha passat el dematí. Ara a la tarda és molt pesada. Allà a les 5 ja comença a ser fosc i tens tot tancat perquè ara encara hi ha algú obert i sent soroll de l'escala, del carrer. Però aquell fred que ja fa i aquella soledat que ara t'encongeixes més, una pena. A vegades estic plorat i tot, Em ve aquesta hora de la tarda que sí, que notes... És una cosa que també no s'explica, una enyorança, que ara si parlés molt segur que em caurien les llàgrimes.
El dematí és distret, perquè sempre té alguna a fer, o surto si compro alguna cosa, o si no, caminar una mica. La tarda és fatal. La tarda és molt llarga. A vegades sí que des que ratos que et feia una miqueta més difícil, però com que ja són tant temps que estic tan sola, ja em vaig acostumant. Les tardes són fatals, són molt dures, perquè abans no me'n donava compte les hores com passaven, però és que ara sí. Les tardes em són molt llargues de passar, però bueno, jo crec que mica en mica ens hem d'anar acostumant, com és lògic. Aquesta malaltia, un s'hi acostuma a totes les malalties, no? O sigui que ens hem d'acostumar y nos hemos de conformar. Si se piensa, todas las horas son pesadas. Encuentras ahora que comes y que coges el rosario y a veces te quedas dormida, o bien porque has pasado mala noche, o bien porque no has dormido bien, o por cualquier cosa, y ese rato es el que pasas tranquila. Pero los demás días, los demás horas pensando en lo mismo, en los hijos. Se puede hacer muchas cosas, pero falta que haya dinero para eso. Falta que haya dinero para eso, porque yo tendría una persona aquí fija, pero tendría que pagarle un montón de dinero. ¿Y a dónde está ese montón de dinero? Yo mi pensión es la de las mínimas, las pequeñas. Buscar-te una amiga, una companya que et pogués venir a veure més sovint, o no jo a casa d'ella, per parlar només, Mentre un parla, pensa el que parla, però no penses en altres coses que penses durant el rest del dia. Per tant, és una manera de passar el temps que, a més, pot ser agradable. Si la persona és agradable, és una manera de passar el temps agradable. Doncs això val la pena aprofitar-ho, no? Gràcies a Déu he trobat una voluntària que val més pessetes del món. Molt amable, molt simpàtica, ens venim molt bé, totes dues, i amb ella estic més que encantada. Ara només ve un cop a la setmana. I el resto de la setmana, soleta.